El banc de pedra, de Joan Vinyoli. No diré pas que he malversat la vida, que si la cara et somriu és perquè les aigües baixen netes i ens hem banyat tots dos, al mateix gorg. Després anem pel corriol de les paraules cap a la casa del silenci que hi ha al cim del turó i ens asseiem al banc de pedra. Tot convergeix en una flor mirada i no collida. Després convé i és necessari separar-se i servir.